Jo sé una cançó de fil i cotó, els àngels li canten al nostre Senyor en una guitarra i en un guitarró. Benvingudes i benvinguts al Belén de Tirisiti. Han passat els dies, les hores i també els homes, l'un darrere de l'altre, amb l'esforç quotidià que comporta el viure. El delicat perfum de l'espígol, del timó i del romer han inundat aquestes muntanyes precioses, davallant l'aroma màgica de la natura fins les entranyes del carrer. L'hivern, l'hivern, amb la seva forta mà damunt les flors del camp, va deixar morir, a poc, els més bonics remeis de l'abundància cardoral. Encara que l'hivern també ens du, amb augusta majestat de neus, una nova flor emergent per sobre del gel. És el miracle renovat del naixement del Jesús. Però calem ja, i que comença la funció com tots l'esperim. Que siguin Tirisiti, l'abuelo i el sereno, els que parlen amb el cor i la veu del nostre tan estimat poble. Ya salen los santos esposos de la ciudad de Belén, tristes y afligidos por no encontrar posada. El santo patriarca se acerca a la puerta de la venta dando golpes para que le abran. Y el ventero, con su palabra orgullosa, les despide y les dice que no hay posada. Ventero, obri, que és bona gent.
Com que ho destoble, algun lloc tindrà. Que no veus que són una parella, que tenen fred, que estan cansats, que... Hola. Ya se marchan, llenos de pena y dolor, sin saber dónde pasar la triste noche. Ay. Ya ha nacido el Salvador del mundo. Ahora se enciende la luz del portal. Ya baja un ángel del cielo y les dice a los pastores: oíd, pastores dichosos, anunciad el nacimiento del Mesías, que vosotros seréis los primeros, que adoraréis al Hijo de Dios. Sí. Ya salen los pastores ofreciendo el aguinaldo al Señor. Ya salen los tres reyes magos, Melchor, Gaspar y Baltasar. Ya están adorando al Señor, ya le están ofreciendo ricos dones, oro, incienso y mirra. Oro como rey, incienso como Dios y mirra como hombre. Ya sale la Sagrada Familia. Ya le dice San José al labrador que si preguntan por ellos, que digan que estando sembrando pasaron. La palmera cubre con sus hojas a la Sagrada Familia. La Sagrada Familia sigue su camino libre bajo la porfía del rei. Sereno, quina hora és? Les 4 tan matí. Desperta el sacristà. Ja va, ja va. Bon dia, sacristà. El rius. La xabones que té. Les 4:30. Desperta el ventero, per favor. Quina hora és? No. No, no. Són les 12. Sí. Que sí, que són les 12. Te s'ha parat el rellotge. Que sí. Que sí. Que sí. Ai, i quina hora serà d'aquest rellotge? Jo crec que serà l'hora de cantar la cançó del Sereno. Sí, sabeu la cançó del Sereno? Sí. Molt bé. Voleu que la cantem? Sí. Vinga, va, tots junts. El sereno s'ha perdut en la font de la salut i una abuela l'ha trobat amagat En un forat. Com esteu, festerets? Que guaso eres. Tu estàs de categoria? Alegre. Dones matineres... Les primeres. Saps de tota la vida. Ai, ai, ai. Beata. Les paneroles. Que les botes pareixen
i paneroles. Però com dius això, Perquè van totes de negre. Ala, el monesillo. Monesillo descarat. Què? Estan tots saraos. Corre, corre, que el pes al cul. Ai. Ja s'ha enfadat. A l'home no li ha pegat bé, Li ha pegat tort. Com ell, que pel coll és una poc tonteta. Qui era? Ai, la bonica, que de vanida que va. Ai, que guapa. Ai, que susto, pobreta. Ai, ala, allí va ella. D'Herodes a Pilatos. Abuelo, abuelo. Abuelo! ¿Qué pasa? Abuelo! Abuelo. En Jenny, també. Ala. Tereseta, vés-te'n a missa. Però que tu no vas a missa. No. Per què? Per què? Per què? Tens faena. Que Tereseta va per tu? El canviar no va? No. Ves i acompanya la teua dona. Corre, ves a missa. Home, que això és un momentet. Corre, ves. Ai, Tirisiti. Mare! Mare, Tirisiti. Tirisiti! Mira! Mira la Tereseta. Te veo. Treballeu. Però que tu no treballes. Ah, no? Per què? L'amo de què? De tot. Ai, mare, l'amo del comú quan no hi ha ningú. Ja s'acaba la missa. Vas a esperar a Tereseta? Ja t'avisarem ja quan és que Tereseta. De res. Corre, que te fotrem al puigero. Tirisiti, tu saps que aquí es burla, el dimoni li furga. Tirisiti. Ai, mare! Quines manetes més llargues. Les manetes o les té Amadeo? Abuelo! Esta Tereseta siempre es la última. Sí. Envíale un WhatsApp. No tens bateria? No, per no gastar, Tirisiti! Mira! Fot-te! Ai, mare! Altra volta a la porta els nassos. Mare! Mira, Tirisiti. Molt bonico. Sí. Però que hi ha una cosa negra i gran. Tirisiti. Un cagalló. Una andola. Gira't. Quin susto! Però mira qui ve per ahí, no m'ho puc creure. Però si és clàssico, el torero Alcoyà. Bravo! Un fort aplaudiment per Blanco. Torero. ¡Ole! ¡Ole! ¡Bravo, clásico maestro! ¡Sí, señor! Torito. No està.
dirigit. Is, que no fa res. Que no toca. Is. Que és manso. Claro, que no li veus el campanillo. Mira. Veus. Pobret. Código duro. ¡Ay! ¿Te vas a torechar? Y brinques ¡Bravo! el toro para tirar el cerraje y a todo el público. ¡Ole! ¡Ay, señor! ¿Qué te ha pasado? ¿Qué te ha fet? Dirigiti, les campanes de Santa Maria, les festes de moros de cristians. Te'n vas al carrer? Ah, a veure les festes. Els bascos, eh? Molt bé, el judío. Mare. Piripi. Ara estos domingo, Miquel, sí, eh? Mare, i ara qui ve? A veure, mira. Ui! És un encerraje! Mare, que xulo! Ei, que fort aplaudiment! Fes-te un selfie ahí en el encerraje. No volen. A més, que no anem a parar l'entrada perquè tu facis selfies. Això, com t'he preguntat a l'associació. No te'n dona res. Ai, tu espera, no siguin tan impacients, saps? Darrere tu el dos. Apa! Te'n puges al terrat. Ah, què? L'aparició de Sant Jordi! Visca Sant Jordi! Ara pel castell. Visca Sant Jordi! Visca! Ara, ja s'han acabat les festes. Que asco! Tu què vas festa tot l'any? Estaria bé. Sí, home, de la faena que fem. Fuig! No, home, perquè aquí ja fem gas. I acaba sent... Bona nit, al rostiller, la manta al coll, i el cabasser. Bona nit,
al postier, arreando chipampú, arreando chipampú. Tirisiti, ¿t'has preparat la maleta? ¿Qué es que te'n vas? ¿A on? A la lluna. A la lluna. Ai, i com te'n vas a la lluna? En globo. En el globo de Milà. Ai, tu estàs boig, Tirisiti. Far de què? De tot. Ai, no te'n vagis, Tirisiti. No te'n vagis. Per favor, Tirisiti. No te'n vagis. Adéu. Tirisiti! Escolta, que tu tens d'anar sense dir adéu, això no pot ser. No, bueno, que sé què va passar. Adéu, Tirisiti! És que quina vaca que t'has pegat, Tirisiti? ¡Qué golpe! Una vaca impressionant. Però tu no saps que no te'n pots anar. Molt bé. Molt bé, tu. No pots sortir a la lluna. Han vingut a veure a donar-te les bones festes. Bones festes. Ja. On està? Pensa on està? Que no ho sé, eh? Estic així. Crídalo, crídalo. Què? Oh. Hola. Vine cap així. Com estàs, Tirisiti? Jo prou bé, també, dins del que cap. T'has fet mal? Pues t'has pegat un bon bac. I contes més mentires que les verses. Eres un pernales de molt de cuidar. És que el conec de tota la vida. Tu a mi... Pues entonces es coneixem els dos. Ara tu... A tu també t'agrada la poesia, Tirisiti? Així està, a tu també t'agrada la poesia. Bé, escolta, a mi m'han fet un encàrrec. I és que llisga unes cosetes. Estàs fet de l'oïda o no? Sí? Bueno, però així hauria de vindre amb mi el primer tro de la fila que faig jo si sol. Vull deixar. Hem preparat per a l'ocasió, Tirisiti, un escrit que s'anomena Tirisiti a Benserratge. I diu així: benvolgut Tirisiti, ací ens tens a casa teua i venim tots plegats per tal d'oferir-te que acceptes la nostra invitació per a convertir-te en a Benserratge d'honor. I no penses que això és qualsevol cosa, encara que sabem que tu ets un titell atrapasser que ha estat molt guardonat des de sempre, sobretot per l'estima i pel voler intens del teu poble, dels homes grans i també per les persones menudes. No saps l'alegria que avui ens convoca, ara i ací, als membres de la família Benserratge, no sols per la voluntat d'atorgar-te aquest títol tan merescut, sinó també per la magnífica oportunitat de gaudir, com hem fet junts, una vegada més, del miracle i de la màgia que tots els d'aquesta benamada casa regaleu arreu de les dates nadalenques. I podràs preguntar-te, bé és cert, què és allò que has fet per a merèixer la distinció que avui et fem? I anem a dir-t'ho de forma clara i senzilla. Així doncs, Tirisiti, has tingut i tens tothora l'enorme virtut de fer-nos molt i molt feliços.
des de sempre i fins a aquest moment. I ho faràs mentre hi hagi un cor amatent i un batec tan cordial al si del nostre estimat poble d'Alcoi. La veu màgica dels narradors, les nadaletes que rebroten com la sàlvia i com el romer cada temporada, els pastorets, els reis i els soldats, Clàssico i el bou, i les beates, la bonica i el globus de Milà. Eixa senyal d'identitat que t'ha fet famós i tan distingit ens encomana cada desembre la carícia que viu al vent i també a la mà dels nostres majors. I tot mercè a personatges com tu, a gent com vosaltres, que cada cop que us veiem ens feu millors, perquè ens regaleu el tas de la suavitat i de l'enyor. Podràs entendre tu, Tirisiti, particularment, els motius essencials que ens han conduït fins aquí. Restem molt agraïts de la penyora que ens feu cada any. Tantes i tantes coses que no acabaríem mai de comentar-te, la nostra filada de Benserratges ha tingut la sensibilitat d'atorgar-te el títol de Benserratge d'Honor. Tenim la il·lusió que t'agrada saber com t'estimem i et fem saber que ens agradaria força veure, almenys un dia, fent el cabo en aquest preciós retaule nadalenc, potser a l'arrencada de la Diana, quan s'enlairen els sons de Jordiet. Et preguem que facis una forta abraçada als nostres amics de la dependent, doncs mercè al seu treball agosarat, intel·ligent però discret, tenim la sort i l'oportunitat de ser una mica més feliços, més tendres o senzillament més xiquets. Gràcies, Tirisiti, i amb la gratitud també el nostre profund voler, la filada Benserratges. Has de fer-te un petonet. En una reunió de la fila van decidir nomenar-te, Contanyes i Pep, a Benserratge d'Honor i anem a donar-te unes distincions. Per això vull que vinga Mateo Blanes, el nostre guanyeret. Ara tires festejant. Guapo! Mare, estàs molt emocionat, Tirisiti? No tens ni paraules, tu que xerres tant, t'has quedat ahí, No t'ho esperaves per a res. Bé, no em donen res, Sí que el dones. Ves com sí. Tirisiti, també volem dir-te que està així el Sant Jordiet enguany. Està Mauro, Mauro Alcarat. I Mauro, que sempre diu que jo vaig al seu col·le, ell diu que sempre vaig al seu col·le. Sí? Un dia em va dir, jo no tinc una insígnia con la que tu portaves, no? Que em vas dir un dia. Dóna'm una insígnia con la que jo portava. Pues bueno, els Benserratges van entregar-te una insígnia con la que portem nosaltres. Una insígnia i tot, És una cursa camisera, Bravo! I per últim, cridar a Joan Frank, que no sé per on estarà. Està aquí. Bon dia. Bon dia. Hola, Tirisiti, bon dia. I fer-li entrega del quadre en el qual nomenem a Tirisiti a Benserratge d'Honor. Moltes gràcies, Pep, per les teues boniques paraules d'este epíleg. Si tenim ja un pròleg seu, que m'imagina que sabreu que la primera part del text, que es comença des de molt antic i dins d'aquestes terres, és un text que va escriure Pep per a l'arranc d'esta nova etapa, ara fa 25 anys, que es diu Pronte, i aquest text el van conservar perquè ens pareixia que era un preàmbul molt bonic per a l'espectacle i des d'aleshores ençà el mantenim.
Moltes gràcies tothom també per este reconeixement a un espectacle com el Belén de Tirisiti. Moltíssimes gràcies i no I per acabar, què fem? Podríem cantar una cançoneta? Us pareix bé que cantem? Sí. Perquè ja estava, no? A veure si se'ns paga la pata. Cantem? Tiri, una cançoneta? I agrair-vos molt de tot cor tot el que ens heu donat, que és molt agraït. I la cançoneta quina podria ser? Mamita. La bota María que me voy a emborrachar. Ande, a Mari Morena. Ande, que la noche buena. Ande, a Mari Morena. ande, que la noche es buena.
les rellotges, les sigues, si no tapeu el monyo, pues arreplegat, i prohibit el tema de selfies, que quede clar, no estem ahí per selfies, és una festa de xiquets, tingueu-ho clar, és una festa de xiquets, i a l'hora de l'aparició, perdó, de l'adoració, no s'arrimeu al centre de la plaça. Estarem més o menys situats des del bar Ideal fins al Calderón. Més o menys, des de l'Ideal fins al Calderón. Cantó el Pinyó, pràcticament, fins al Calderón. Col·loqueu-se a prop de la gent, s'agatxeu, tal, perquè la gent ho pugui veure, ho veureu prestament en primera fila i no n'hi haurà ningú problema. Espero que es divertiu molt. Vos recorde que en Alcoi els negres es pengen dels balcons, així que porteu-se bé i feliç anys! Como loco, papá me come el coco. Me encuentro con mi gente, me siento diferente. Pero cuando salimos, mamá, nos aburrimos y vamos de paseo sin levantar el celo. Las chicas no nos miran, quisiera una salida. ¿Cuál es el secreto para lograr un beso? Algo que le guste y ya, que tenga que Navidad. Somos los conguitos y estamos requete bien, vestidos de chocolate con cuerpo de cacahuete. Somos redonditos y siempre vamos a 100, con chispa, ritmo y marcheta pa' que tú te lo pases bien. Llegado de gorditos y mis zapatos limpios, estoy contento al parque, seguro de mi triunfo. De golpe todas ellas corriendo como locas, detrás de mis conguitos me acosan con sus gritos. Somos los conguitos y estamos requete bien, vestidos de chocolate con cuerpo de cacahuete. Somos redonditos y siempre vamos a 100, con chispa, ritmo y marcheta pa' que tú te lo pases bien.
Eusse. Eusse. Todos juntos, todos juntos. entre las flores. Ande, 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 la Mari Morena. Ande, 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 que es la noche buena. La Virgen que está tendiendo entre tomillo y jara, los pajarillos cantando le alegran la mañana. Ande, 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 la Mari Morena. Ande, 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 que es la noche buena. Contentos para Belén caminaban los pastores y al niño que había nacido iban a llevarle flores. Ande, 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 la Mari Morena. Ande, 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 que es la noche buena.
el portal de Belén hay estrellas, sol y luna, la Virgen y San José y el niño que está en la cuna. Ande, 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 la Mari Morena, que es la noche buena. Cargadito de regalo, ¿dónde vas tu pastorcillo? Voy al portal de Belén, que esta noche nace el niño. Ande, ande, ande.